Hola! Et donem la benvinguda al Servei d'Acreditació de Competències Professionals. La teva participació és una oportunitat per aconseguir una acreditació oficial a partir de la teva experiència professional o formació no reconeguda oficialment. L'acreditació de competències professionals et donarà l'oportunitat de convalidar o completar la formació d'un certificat de professionalitat o d'un títol de formació professional que estiguin associats a les competències que hagis acreditat, millorar el teu reconeixement professional, possibilitar la reinserció laboral de les persones en situació d'atur i facilitar la mobilitat laboral. Pròximament rebràs al correu facilitat a la inscripció del procediment un comunicat de la teva persona assessora indicant-te el dia i l'hora de la teva primera sessió d'assessorament. Aquests contactes s'efectuaran segons l'ordre d'inscripció i la demanda de l'àmbit corresponent. La fase d'assessorament constarà de 3 sessions i, llevat excepcions puntuals, es duran a terme de forma telemàtica. A la primera sessió, la persona assessora verificarà el compliment dels requisits d'admissió al servei d'acreditació. En les sessions següents, la persona assessora et recomanarà quins coneixements hauries de demostrar a partir de la teva trajectòria professional i formativa. Una vegada la persona assessora finalitza l'assessorament, començaria la fase d'avaluació, on hauràs de demostrar les competències professionals. Remarcar que aquesta fase d'avaluació no és un examen, sinó una sèrie de preguntes per part de la persona avaluadora per tal que puguis demostrar les competències adquirides al llarg del temps, pel que no cal que estudiïs i només cal que responguis basant-te en la teva experiència laboral i formativa. Un cop finalitzada la fase d'avaluació, arribaràs a l'última etapa del procediment, la fase d'acreditació, on rebràs el certificat d'acreditació de competències professionals i una proposta de continuïtat formativa en la qual se t'indicarà com completar la teva formació. En cas que hagis acreditat totes les unitats de competència d'un certificat professional, a la proposta de continuïtat formativa se t'indicarà quin certificat de professionalitat podràs sol·licitar al Servei Públic d'Ocupació de Catalunya. Una vegada completada la fase d'acreditació, finalitza el Servei d'Acreditació de Competències Professionals. A partir d'aquest moment, et podràs inscriure a l'acció formativa recomanada a la proposta de continuïtat per completar la teva qualificació i poder obtenir un certificat de professionalitat o un títol de formació professional si és del teu interès. Per últim, volem recordar els drets de les persones usuàries. Els drets són els següents. Participar voluntàriament en el servei, que és gratuït. Veure garantida la confidencialitat i la protecció tant de les seves dades personals com dels resultats de l'assessorament i l'avaluació. Utilitzar els permisos individuals de formació per participar en el procediment, segons recull en l'article 12 del Reial Decret 395/2007. Rebre un tracte que garanteix la igualtat d'oportunitats, la no discriminació i l'accessibilitat universal. Ser informada dels resultats de la fase d'assessorament, amb les recomanacions oportunes de la persona assessora i passar a la fase d'avaluació si ho creu oportú, independentment del resultat. Ser avaluada mitjançant un procés d'avaluació que sigui transparent, objectiu, fiable i vàlid. Ser informada dels resultats d'avaluació i dels seus efectes. En cas de disconformitat, reclamar davant la comissió avaluadora i presentar, si escau, recurs d'alçada davant el superior jeràrquic de la comissió. Un cop inscrit en el procediment, la persona usuària adquireix els següents compromisos. Garantir que la informació i la documentació aportada és certa i verificable. Demostrar en tot moment la seva identitat, mostrant el DNI o NIE. Aportar la documentació que sigui necessària durant la seva participació en el procés d'acreditació de les competències professionals, en les condicions i terminis que es determinin.
Complir amb les instruccions de les persones assessores i avaluadores per facilitar el procés. En cas que l'assessorament o l'avaluació es realitzi per videoconferència, la persona usuària ha de tenir accés als recursos informàtics corresponents, per tal que la videoconferència es pugui desenvolupar de forma adient. Tenir un compte de correu electrònic propi, ja que la comunicació probablement es faci per aquesta via. Identificar-se visualment durant la videoconferència. En cap moment es podran enregistrar les sessions ni difondre cap imatge o contingut del desenvolupament d'aquestes. Recorda que al portal de l'agència FPCAT disposes de la guia de la persona usuària, on trobaràs tota la informació necessària sobre aquest servei i tota la informació actualitzada sobre el procediment. Si necessites contactar amb nosaltres, pots fer-ho a través del formulari de l'agència FPCAT.